Senyora Armengol, segons hem pogut conèixer aquestes darreres setmanes, des del PSOE, el govern del PSOE està preparant una destralada fiscal com mai s'havia vist a Espanya. I el PSOE està intentant fer creure, com ha fet vostè ara, que no passa res i que a més només afectaran els rics. Jo li llegeixo una sèrie de coses de les que duen, una sèrie d'exemples i alguns ja estan en vigor, no són per discutir, com deia vostè. Pugen el gasoil per la calefacció, perquè vostès volen fer creure que només s'ha d'emplear per encalentir vivendes de luxe, per rics, no? Pugen el preu del llum, perquè també només són els rics els que paguen el llum, no? Això no afecta els pobres. Posen peatges en carreteres, també només hi circulen els rics, suposadament, segons vostès. Posen un nou impost en els vehicles dièsel, perquè clar, la gent normal i corrent, com jo mateix, perquè van dièsel, no ens afectarà, només afectaran els rics, no? Senyora Armengol. Posen un nou impost en el bitllet d'avió. Pugen si va de ser begudes ensucrades, clar, els rics són els que beuen Coca-Cola, taronjades i llimonades, els pobres no. I ara, com ja li han dit ara, preparen també una pujada important de les cotitzacions dels autònoms, que ja no els falta res més. Vostè amb una mà les dona 3.000 euros i en l'altra les asfixia, completa i absolutament. És això el que vostè entén com a fiscalitat progressiva. D'aquí uns moments, vostè mateixa, el PSOE, votarà en contra d'una figura impositiva pròpia de les Illes Balears, com són les herències en vida. I fa 10 minuts que ha dit que vostè és la més defensora dels interessos de les Illes Balears. Fa sorpresa. Senyora Armengol, jo el que me sorprèn és que encara hagi acabat ara de dir dient que vostès tenen una política que farà pagar més en els rics, quan li he anomenat tota una sèrie de pujades d'impostos i impostos nous que el que fan és fer molt de mal a les rentes baixes i a les mitges, sobretot a les baixes. Però miri, senyora Armengol, de veres, aquí, si vostè vol recuperar empleo o vol recuperar benestar, el que ha de fer és baixar impostos. Ho fan tot el nostre entorn, tots els altres països. Ho faci, senyora Armengol, i ens anirà millor a tots. Gràcies.